cultura és motor de canvi i la innovació tecnològica pot representar i pot obrir la porta a una veritable revolució cultural. El sector empresarial realment jo crec que pot aportar moltes coses, des d'experiència, a coneixement, a tecnologia i, evidentment, un impuls econòmic que fa que molts projectes siguin viables. Després té un altre vessant que és molt interessant per nosaltres, que és aquest exemple, aquest compromís que tenim amb la cultura, es transmet als nostres empleats. Nosaltres veiem la innovació tecnològica com a motor de canvi cultural, aportant aquesta tecnologia als artistes per donar-los més eines d'expressió i per ajudar a tota la gent realment que pugui accedir a aquests continguts de forma molt més fàcils. I nosaltres realment estem compromesos a accelerar aquest canvi junts amb la Fundació Catalunya Cultura.